Avui volem parlar de com podem ajudar des de casa a que els nostres fills i filles millorin el seu rendiment acadèmic. Ens expliquen el seu cas dues famílies, alguns experts ens donen alguns consells i reflexionem sobre el nostre model educatiu i els inconvenients dels nostres horaris. Comencem! Anem a Barcelona capital per conèixer l'Elisabet Puig, una excel·lent alumna que l'any passat va treure una de les millors notes de Catalunya a la selectivitat, concretament un 9,5. Això li ha permès accedir als estudis superiors que ella volia. L'Elisabet afirma que aquests resultats són fruit de molta constància i molt esforç. Realment, jo crec que és més important el fet de ser constant en els estudis i de tenir doncs, un objectiu una miqueta clar, no? A veure, jo entre setmana doncs, seguia fent hockey, feia anglès, vull dir, tenia una vida normal, no era una cosa focalitzada en l'estudi. Però sí que, per exemple, doncs, quan hi havia exàmens, doncs, intentava organitzar una miqueta amb temps. Si abans estava acostumada a estudiar el dia abans, doncs ara potser ja no podia ser el dia abans, sobretot per exàmens que hi havia més matèria, com història o filosofia o aquestes coses, i m'intentava mirar doncs, una miqueta des d'abans. I era això, i per exemple, per a les coses més pràctiques, com són matemàtiques, física, química, doncs intentava sobretot entendre-ho molt a la classe, entendre el perquè, els fonaments de la matèria que m'estaven donant, i llavors a casa, doncs pràctica, exercicis. Des de casa, han motivat d'alguna manera especial a l'Elisabet perquè estudiï? L'ajuden o l'han ajudat mai a estudiar o fer deures? A veure, sí, la veritat és que érem uns pares, doncs, conscients i responsables, no? I intentàvem doncs, que elles ho tinguessin tot molt a punt perquè es focalitzessin doncs, en poder fer la seva feina. No? I doncs, això, una mica doncs, la intendència de casa, que sempre estigués tot a punt. El tema de les extraescolars, aquí també érem molt conscients doncs, de no tiborrar-les amb extraescolars, per exemple. Doncs clar, et fa por una mica que perdin la il·lusió no?, pels estudis, perquè de vegades els emplenem tanta de cosa que nosaltres això ho teníem molt clar, que la criatura, ostres, jo pensava, mira, quan surten d'escola, doncs molt important preparar-los i berenar, que a casa estiguin bé, eh?, i que disfrutin i que juguin. I que després d'una estoneta, evidentment, dels deures, i que són molt importants, i això sí, però que la criatura després de l'escola s'havia de relaxar i havia d'estar pues, a casa tranquil·la, no estan constantment amb ella, però no, sabem que els pares estan a casa i ells a casa, un ambient de relax, no?, una mica. Sempre els diem una mica, a veure, intenteu vosaltres no tenir sempre la muleta, mare, pare, que... No, quan ja al final us ho heu mirat i realment veieu que us encalleu, doncs llavors... Demà tinc classe fins a les 12, però tinc pràctiques. I què fas per dinar? Res, em quedaré allà a la cafeteria amb tots. I jo va haver-hi una època de la meva vida, quan elles eren més petites, doncs que jo en la meva professió doncs, em vaig quedar doncs, que feia un horari molt concret i que doncs, hi havia opcions de que em deia Teresa, vols, escolta, vols fer això, aquesta posició? Deia, doncs mira, no, de moment no, perquè dono prioritat a les meves filles de casa. Això també va tenir aquesta contrapartida. Eh? El que elles poguessin tenir doncs, tot aquest ambient que els afavorís doncs, a tenir un bon ambient a casa, a que també els ajudés a estudiar, tot això també va tenir aquesta petita contrapartida, que en aquest cas vaig ser jo, que vaig baixar el ritme professional. També és veritat que no me'n penedeixo gens, perquè després l'he pogut reprendre. Com ja vam parlar al primer capítol de la temporada, el fracàs escolar a Espanya és dels més elevats d'Europa. Concretament, el número d'adolescents que no superen l'ESO suposa aproximadament el 40% del total. Per contra, tenim altres referents a Europa que tenen uns sistemes educatius diferents al nostre, amb un fracàs escolar pràcticament inexistent. En Xavier Melgarejo, docent de pura vocació, ja fa anys que va decidir estudiar el cas finlandès, les similituds i diferències amb el nostre sistema, per tal d'esbrinar l'origen del seu èxit. Finlàndia és un país que vol crear una societat del coneixement, però a la vegada una societat del benestar. És a dir, es diferencia de moltes altres que també busquen doncs, crear una societat del coneixement, com pot ser Japó o Corea, que va sentint parlar també amb les proves, o els Estats Units també, perquè ells no volen que sigui sota competitivitat, sinó que volen que sigui sota la cooperació. I volen un país equitatiu. I a mi em va semblar que era molt xulo,
perdoneu l'expressió xulo, no? Però tenir un país que pugui ajudar-nos a donar-nos idees amb aquests dos valors, no? Que són la igualtat, l'equitat i al mateix temps l'excel·lència. Finlàndia és un país que va transformar el seu sistema d'ensenyament a la dècada dels 70. En només 30 anys ja es trobava al primer lloc al rànquing de l'informe PISA. En Xavier Melgarejo, després d'anys de treball de camp, dona algunes pistes del que els finlandesos van detectar i modificar per millorar els seus resultats acadèmics. Una de les claus, diu, és la selecció del professorat. Què busquen? Busquen gent sensible, empàtica i molt competent, perquè creuen que el mestre és el motllo amb el que després faran les peces. I clar, aquest motllo el busquen molt bé. Però aquest és una part, diguem, del sistema. Com tu abans preguntaves o comentaves, i els directors també molt ben formats i seleccionats encara molt més bestialment després. Però l'essencial en el sistema, dintre del que seria l'escola, aquesta seria la peça diferencial de Suècia a Noruega, però hi ha altres coses, per exemple, el paper de la família, que aquest és un tema important. Clar, un professor, doncs, evidentment, ha de saber del que parla, ha de ser entès en la seva matèria, però també ho ha de saber transmetre, i jo crec que això és molt important. I clar, pot ser una persona que sigui molt intel·ligent i que sigui molt bona en el seu tema, però si no ho sap transmetre com a professor, no pot funcionar. L'estat del benestar al país nòrdic és dels millors d'Europa. Entendre l'educació com a concepte global en el qual hi forma part l'escola, però sobretot la família, és primordial, ja que quan més estable és el nucli familiar, més possibilitats d'èxit acadèmic tenen els fills i filles. Com vols que funcioni un nano que a casa doncs, no té doncs, el sucre que necessita per menjar, on t'arriben els pares més tard perquè han de fer hores, on estan fets pors per les tensions, on a moltes d'aquestes famílies els poden desnonar i fotre fora? Tu com pots estudiar en un ambient així? Per tant, l'estabilitat és molt important. El reforçar el paper de la dona, en aquest cas la mare, i després el sentit de responsabilitat sobre la pròpia vida. És a dir, els finlandesos eduquen els fills a que el responsable de la teva vida ets tu mateix. El més sorprenent de tot és que el camí no passa per més hores de classe, ni per més deures, ni per avançar l'edat d'escolarització. Més aviat, és tot el contrari. No és una qüestió de quantitat, sinó d'alguna altra cosa, no? Una cosa subtil. I després els nanos te'n vas allà i a les 4 de la tarda estan tots patinant, jugant, fent música. Clar, te'n vas a Corea o te'n vas al Japó i és horrorós. Clar, jo què vull per Catalunya? Doncs a mi m'agradaria que almenys els meus ciutadans, conciutadans, no, sapiguessin que hi ha models que ens poden ajudar a pensar. No vull dir copiar. Una de les diferències que trobem comparant-nos amb altres països d'Europa és l'horari. Espanya va a deshores, ens diuen els experts com Fabián Mohedano, promotor de la iniciativa per a la reforma horària. Els impulsors de la iniciativa consideren que els horaris de Catalunya condueixen a problemes de conciliació familiar i incideixen en aspectes com la productivitat, l'èxit escolar o el comerç. S'estableix un debat a les famílies que diuen que no hi ha diàleg entre els fills i els pares. I nosaltres el que diem és, aixequeu-vos mitja horeta abans i esmorzeu tots junts. Tenim un gran problema, que som un país que no esmorzem tots plegats a casa abans de sortir a treballar o abans de l'escola. Per tant, llevar-nos més aviat i esmorzar, això ens farà que després no sortim a les 11 a esmorzar, perquè és el que estem fent. Sortim a les 11 a esmorzar i ja no dinem a la 1, que és l'hora que hauríem de dinar. Dinem a les 2, a les 3. I llavors ja no sopem a les 7 o les 8 de la tarda, sopem a les 9, 10 del vespre. Per tant, tot rau en esmorzar a l'hora que toca. Perquè nosaltres som caçadors-recolectors, i els caçadors-recolectors el que feien fa milers de milions d'anys era esmorzar per anar a caçar. Estem programats per fer unes coses al dia, com els àpats, com les hores de dormir, les millors hores de creativitat, les millors hores per rendir, i nosaltres estem fent les coses a les hores que no toca. I això és un desajust pel nostre cos, però també pel nostre rendiment. Els infants i els adolescents estan dormint una hora menys que la resta de ciutadans adolescents d'Europa. Això té unes conseqüències sobre el rendiment escolar. Per cada hora que un nano no dorm el que toca, el rendiment es redueix sobretot en assignatures com les matemàtiques o la ciència. Què, com ho portes? Bé. Bé? Sí. Que tens molts deures, avui o què? Bueno, repasso pels trimestrals, ja. Però bé. I això és el que has de fer avui?
No. Tornem a visitar la família García Beguer, de Terrassa, amb un fill de 17 i una filla de 15. Cadascun té les seves necessitats pel que fa als estudis, motiu pel qual la mare, la Marta, s'ha adaptat a cadascun d'ells. Jo tinc un fill de cada, o sigui, el nano sempre ha tingut una capacitat per jo penso que per encaixar en l'estructura escolar tal com està dissenyada, mai ha necessitat que jo l'ajudés. En canvi, la meva filla sí, potser perquè ella també sempre ha necessitat l'adult al costat, que l'anés animant, anar aprenent coses i anar assolint els objectius que se li marcaven. Això sí, que jo he hagut d'estar bastant a sobre i he recordat fins i tot coses que havia oblidat de quan jo estudiava, no? És el catet. No, mama, el catet és això. Per a moltes famílies, la forma de mesurar el rendiment acadèmic és mitjançant les notes. Ens hem de prendre tan seriosament les qualificacions dels nostres infants? Jo penso que el tema de les notes ens preocupa excessivament el número, no? aquella nota. Potser perquè, clar, el sistema, l'estructura on estem col·locats, ens obliga a això. Però jo penso que tant de bo no tinguéssim aquesta pressió, perquè el més important per mi no és la nota, ni l'excés de voler tenir tots aquests coneixements i tal, perquè això se'n va, no? Jo penso que el més important a l'hora de veure com els teus fills avancen en l'escolarització és veure que estan motivats, és a dir, que a ells els agrada aprendre, que quan arriben a casa hi ha alguna cosa que t'expliquen. Si t'han explicat una cosa, vol dir que alguna cosa va bé. No acabem de trobar la manera de fer interessant, no, diguem-ne, no jugar només, no divertit. No es tracta de fer divertit el que aprenen, sinó interessant el que aprenen. En el moment en què creem la necessitat i creem l'interès, la criatura aprèn i la criatura s'hi dedica. Ara, en molts moments, aprendre vol dir estar sentat, omplir fulls, després respondre un examen i llavors diem que ha après. Jo no els hi demanaré amb ells una supernota, a més cada nano és diferent. Tu saps que a un nano li pots demanar més perquè té més capacitat i a un altre un 5 serà meravellós. No? Llavors, depèn de cada nano. Preocupats per les notes, jo penso que hem de començar a parlar conjuntament de sisplau. No cal que cada any gastem tots els llibres, podem tenir llibres per cicles, podem tenir llibres per etapes, podem fer moltes coses, però si el diari entra a l'escola, si hi ha altres formes d'informació que entren a l'escola, la canalla aprenen bé i ho veurem amb el seu comportament, ho veurem de la manera que van avançant, perquè si una criatura està repartint no sé què, vol dir que sap sumar, si està repartint, està dividint. Per què vols que el nen tregui bones notes, no? Perquè aprengui, perquè sigui més responsable, d'acord, això sí, però no perquè tu vols que el teu fill tregui aquell 10, no? Ho trobo excessiu. Jo prefereixo que em tregui un 8 perquè sé que li està interessant allò i que ho fa el millor que ha pogut, però que també ha tingut temps per fer altres coses i no ha estat esclau d'haver d'estudiar per treure aquella nota que en el fons potser ell no la vol, ets tu el que la vols, no? És massa pressió. Un altre fet que preocupa a les famílies són els deures, ja sigui la falta d'ells o l'excés. Espanya és un país on la mitjana d'hores que es dedica als deures és molt elevada, unes 6 hores a la setmana. Són necessaris els deures? Estic totalment en contra de l'excés de deures. O sigui, jo no puc entendre com una jornada escolar que ja té les seves hores de tancament dins l'escola, on s'han de fer moltíssimes classes, on bueno, vull dir, passen les millors hores del dia a dintre de l'escola, com pot ser que quan acabin, arribin a casa i tinguin deures? Una cosa és que hagin d'estudiar per un examen, una cosa és que no hagin acabat algun exercici a classe i l'hagin d'acabar a casa, d'acord. Però fora d'això, jo eliminaria absolutament els deures. Penso que tots els coneixements es poden anar adquirint a les hores de classe. És el mateix que si nosaltres, després de la feina, arribéssim a casa i ens haguéssim de posar a continuar la feina que estàvem fent. Finlàndia té molt bons resultats, però curiosament és un dels països que menys hores posa, m'explico, de treball a casa, perquè ells creuen que la feina l'han de fer bàsicament a l'escola. Això no vol dir que tinguin que fer exercicis que els han de fer, però com som aquí a Catalunya i a Espanya, que hi ha, crec que són 6 o 7 hores o més, doncs a la setmana, això no és.
d'acord? I els pares finlandesos, de fet, no s'hi fiquen massa amb la feina extraescolar. Hi ha moltes hores d'escola, i aquí a Catalunya més que altres països, i llavors, a més, tenim, em sembla també, devem ser una de les societats que els nens tenen més càrrega de deures, exceptuant els coreans, segurament. Però, a veure, l'escola s'hauria de concentrar més. No? A vegades, per exemple, parlant amb gent d'Alemanya, doncs a la tarda no van a escola i ho concentren tot al matí. Un matí potser més intensiu, sense tantes hores de pati entremig, que normalment els que es queden a dinar doncs, tenen dues hores entremig, intentar acabar la feina a l'escola. No sé, optimitzar-la més. I que després, quan sortissin, doncs, evidentment, per repassar el que necessiten repassar, també perquè puguin fer les seves activitats que els hi vinguin de gust, o estar a casa, o... Sí, perquè, és clar, hi ha el perill de que quan després realment s'han de posar a estudiar, com per exemple ella que ara estudia Medicina, que la veus que quan té els exàmens pues, és dur, és clar, una criatura que ja des de primer de bàsica amb els deures i no acaba fins a les 9, al final potser li treguis la motivació. Estem tenint famílies que estan fent el treball de recerca de batxillerat. Estem tenint famílies que ja estan participant en els treballs de la universitat. Vull dir, no sé si també participaran, quan aquest personatge sigui advocat, aniran també a preparar-li la sessió, o sigui mestre, es ficaran a dintre de l'escola. Estem tallant les oportunitats i les possibilitats de creixement de la canalla. Llavors, la primera pregunta, és, al meu entendre, és sempre la mateixa. Què ha passat que el meu fill té aquesta dependència de mi? Llavors, una vegada tens aquesta resposta, potser es pot saber què pots fer perquè sigui una mica més autònom. Però una de les coses que pots fer és pautar la distància. Si avui és una hora, demà seran 40, el dia següent seran 30 i el següent seran 20. I si el nano pateix, per això, que pateixi. Que pateixi. Un cop els nens i nenes surten de l'escola, comencen una altra jornada fent activitats extraescolars. Quin paper juguen aquestes en tot això? Ajuden a millorar el rendiment acadèmic? Doncs les extraescolars han de ser una cosa que els compensi de l'esforç que fan a escola, no? I després, doncs, l'Elisabet va fer hoquei. I molt contenta i feliç. I aquesta experiència, per exemple, per la segona filla, doncs ja l'hem tinguda molt clara, no? Que ella ha pogut triar des del principi ja les activitats extraescolars que volia fer, basant-se en que fossin, doncs, que realment li vinguessin molt de gust i compensessin potser més l'activitat acadèmica de l'escola. Pensar si els nens petits és necessari que s'estiguin tantes hores fora de casa i després, quan són més grans, valorar si realment són necessàries o no necessàries. Clar, en bona part les extraescolars, com funcionen a Europa, és entre la franja de les 3 i les 6 de la tarda. I a les 6 tothom a casa. Quin problema tenim nosaltres? Que els pares a les 6 de la tarda no hi són a la porta de l'escola per recollir els infants i els adolescents. Doncs clar, el que nosaltres diem és que la millor política educativa segurament no està en canviar el sistema, en racionalitzar els horaris dels nanos, sinó en bona part en canviar els horaris dels pares. El tema de les extraescolars és molt important per la seva vida, perquè com que les extraescolars solen ser activitats que evidentment es cullen i que els agraden tantíssim, doncs és vivència. La vivència que, per exemple, l'Elisabet pot tenir amb la música, per ella la música és una cosa que li surt de dintre. I llavors necessita, ella arriba del col·le a la tarda, no deixa ni la motxilla i es posa al piano. No? Per què? Perquè té una necessitat. I aquí tornem amb el tema dels deures. Jo penso que és un error que tingui deures del col·le quan ell el que podria fer quan arriba a casa és, per exemple, composar la seva música, perquè li surt, doncs no pot moltes vegades perquè té un excés de deures. Com sempre, el que cal és ser un bon exemple per als fills i filles. Però en quines altres coses concretes podem ajudar-los per aconseguir que obtinguin bones notes? Al meu entendre, un error que de vegades cometen els pares és comparar un germà amb un altre, comparar un fill amb el seu amic que treu millors notes o comparar amb el que passa aquí o amb el que passa allà. Això sí que crec que és un error
perquè no ajuda a anar a la persona i normalment la perjudica. L'aprenentatge depèn de tu, no del mestre. El mestre t'ajudarà, però tu has de venir, i tu has d'estar atent, i tu has d'estar fent la feina a casa. I el pare ha de fer costat al mestre, m'explico, davant del fill, perquè és ell el que ha d'estar responsable fent la feina. El pare no li ha de fer la feina, o la mare no li ha de fer la feina, enteneu què vull dir, no? Sinó que ha d'ajudar-lo fent-lo responsable i autònom. La canalla no són objectes, són subjectes de la seva educació. Fem-los protagonistes de la seva educació. I seran protagonistes de les seves decisions, podran dir que no en molts moments, perquè els fem objectes com si fossin un paquet, els portem aquí enllà, i després van a la discoteca i allà han de prendre decisions. Llavors dius, escolta, això no encaixa. No n'ha pres mai cap, quan tot era fàcil, i n'ha de prendre allà que és difícil. El que jo diria que un pare o una mare pot fer és no sobreprotegir els seus fills. No dir-los o fer-los entendre que facin el que facin està bé i allò no tindrà conseqüències, presents i futures. Llavors, el que jo faria seria fer-lo pensar en les conseqüències dels seus actes i fer-li viure les conseqüències dels seus actes. I sí, jo crec doncs, que els meus pares ho han fet molt bé, perquè ja et dic, jo en cap moment m'he sentit obligada a fer medicina o obligada a fer això o obligada a fer allò, i en el sentit d'ambient i tot això també. Jo penso que és molt important que els hi donem la dimensió de futur. És a dir, el més important és el que et vindrà després, no? Potser ara estàs agobiat perquè aquesta assignatura no t'agrada i és un rotllo, és un pal, no m'agrada gens, estic patint molt. Però és igual, pensa que d'aquí 2 anys o 3 faràs allò que realment et motiva i has de passar per aquí. Has de passar, i com millor ho passis, millor per tu. Si t'estàs agobiant ja, doncs malament anem, no? I això sí, no sé si ho hem fet bé o malament, segurament també hem tingut moltes mancances, però això sí, la cultura de l'esforç i de ser molt responsables, no? Això sí que crec que els hi hem transmès. Avui us volem recomanar el llibre del Xavier Malgarejo, Gràcies, Finlàndia, on profunditzareu en el sistema educatiu que tants bons resultats obté des de fa anys. Si us heu quedat amb ganes de fer deures, llegiu el llibre d'en Jaume Funes, Cal fer deures? Per últim, d'en Juanjo Fernández, Com ajudar els fills a estudiar i fer els deures del col·le? Un llibre nascut a partir de l'experiència de l'autor d'haver realitzat la xerrada del mateix títol centenars de vegades. Fins la setmana vinent!